Gerència Part-Time és un programa liderat pel Consorci del Lluçanès, Creacció, l'Ajuntament de Gurb i el Consorci de la Vall del Gès, Orís i Bisaure amb el suport de la Diputació de Barcelona. L'objectiu és aportar una visió transformadora a les persones que dirigeixen les petites i mitjanes empreses d'Osona perquè puguin millorar les seves competències gerencials. El programa consta de 3 etapes. 1. Anàlisi i identificació de les necessitats. 2. Diagnosi i definició del pla d'actuació i objectius. 3. Implementació del pla de treball. Si sou una petita o mitjana empresa d'Osona i penseu que aquest programa pot ajudar-vos a millorar la gestió i treballar competències gerencials, contacteu-nos sense compromís i us explicarem amb més detall com formar part del Gerència Part-Time.